En directe, sense assajar, amb la Rosa Serra en el paper d'Eva Cargol, Raquel Loscos en el paper d'exatracadora de bancs, examant d'Eva Cargol, i Olga Vallejo en el paper de personatge d'una sola frase que diu «Tot això és absurd», el segon capítol de la tercera temporada d'Eva Cargol i les coses importants. Eva Cargol era una noia completament normal, però no sabem què li va passar a la segona temporada, que es va convertir en... En res, en una noia supernormal. Doncs aleshores agafa't, nena, perquè estàs a punt de salvar el món. Com? Eva Cargol salva el món. Un moment. Capítol segon. Porex Plan. Hola. Cargol, com t'atreveixes a tornar a aquesta casa? Sé que ha passat molt de temps. Puc passar? No ho sé. Estic molt ocupada rentant els plats i odiant-te. Pensava que m'hauries pogut perdonar. Un abandó no es perdona, Cargol. No he vingut perquè em perdonis. He vingut perquè m'ajudis. A què haig d'ajudar-te jo a tu? A salvar el món. Per una sèrie de coses que em van passar a la meva segona temporada i que ara no venen al cas, he descobert una informació confidencial que, així resumint, ve a dir que el món està en greu perill. I l'has de salvar tu? No tota sola. He demanat a una cultura extraterrestre que m'ajudi, però m'han posat condicions. I la primera és fer desaparèixer tot el Porex Plan del planeta. I què vols que faci jo amb tot el Porex Plan del món? Vull que el robis. Ho sento, Cargol, però ja no em dedico a això. A més, és impossible. Ho sé. Per això t'ho demano a tu. Però és que no es pot! Voldràs dir que tu no pots. Potser m'he equivocat de persona. Ningú pot. A no ser que... Que què? Crec que tinc un pla. Tens un xiclet? Aquesta és la lladra que jo conec. Una setmana després... Avui, entre les 4 i les 5, s'ha produït el que a hores d'ara ja es coneix com el robatori més insòlid de la història moderna. Porex Plan, la multinacional productora de Porex Plan, ha estat robada en la seva totalitat. La planta sencera, amb treballadors inclosos, ha desaparegut de la seva ubicació al polígon industrial Santiga, Barberà del Vallès. L'únic indici del que disposa la policia són restes del xiclet de mora escampades arreu del lloc dels fets. Olga Vallejo és l'enviada especial de Com Ràdio a Barberà del Vallès. Olga, bona tarda. Bona tarda. Tot això és absurd. Sabia que podies fer-ho. Ara ja hem salvat el món. Casem-nos, Cargol. Ens casarem, però abans haig de fer un parell de coses més. Com ara què? Com ara tornar a posar de moda les muscleres i els cabells caspats. Però això és impossible. Me'n sortiré. I quan acabi, tornaré a buscar-te. Eduard, segueixes a l'altra banda? I tant, enganxadíssim. Fascinant, oi, l'argument? Home, tu diràs, això és una força dramàtica impressionant, eh? Ja veus, però el nivell interpretatiu, tu com l'has vist?